valoro molt positivament perquè gràcies a això hem fet un entrenament diferent, amb molta diversitat dels exercicis, hem fet tant passes com partit, com defensa, com atac, que ha sigut un entrenament supercomplet, ho trobo molt positivament i que és una oportunitat per poder millorar totes i doncs així progressar més fàcilment i molt positivament. Per elles ha sigut una experiència, han provat exercicis nous, han treballat més els passes i els regates, em deien algunes d'elles, i ha sigut molt positiu. És una cosa que es tindria que repetir i si es pogués fer amb tots els clubs seria molt bo.